Glòria. Ulls alçats cap al geni, que fa i desfà en aquesta guerra glacial i inhumana on ningú guanya. Gotes germinen dels teus precs, Glòria, gemecs grisos d'impressions que pugnen a la gola i fugen com estels fugaços i fulgents. De genolls, amb les mans gastades i encreuades, pregues sense pausa pels germans que s'han perdut, sarcòfags que et graten la gelor interna i gèlida dels teus batecs. Glòria, germana de pau i goig, resant sembles una poncella, corbes cobertes i replegades per la teva llarga cogulla immòbil al vent. El savi del regne se t'escolta i una lloança et recorre els llavis tremolosos amb fe i gràcia, desig jaurat d'un futur millor. A la gespa t'esperen els nens, orfes resignats d'aquesta desgràcia, t'alces i abraces les ànimes petites, guspires de vides que gairebé comencen. Ara, Glòria, tens una tasca encomanada, educar aquests fills fruits joves del geni, mentre els grills canten rics-racs corollosos perquè aquesta terra continua girant.